Nens i nenes d'Assís, et volem ben informar. Cada divendres coques vendrem i per vosaltres en tindrem. Unes parades trobareu, a les sortides les veurem. Moltes coques podreu comprar i amb xocolata per berenar. Les coques de sucre seran i a tots ens agradarà. Comencem a 4:45 i acabem a les 5. No te n'oblidis de comprar, només 1 euro et costarà. I recorda, compra coques de 6è! Compra coques de 6è!